L'Ajuntament de la Roca del Vallès va retre homenatge ahir amb una recepció oficial al consistori a la Xènia Clascà i la Paula Manchón, que s'han alçat enguany amb el títol de campiones de Catalunya de pàdel. Dues roqueroles molt joves que apunten alt en el món de la raqueta. Això és un futur molt, molt bo, vull dir, i abans, dintre de l'Ajuntament, tant a la Paula com a la Xènia, vull dir, les estem animant, les estem ajudant amb el que sigui, diguéssim, el que necessitin d'instal·lacions i del que pugui ser. I una de les coses més importants és la d'avui de rebre'ls a l'Ajuntament i fer-se un reconeixement en plan institucional de tots els mèrits que han fet durant tot aquest temps, no? Paula Manchón aconseguiria la victòria en la final cadet, mentre que Xènia Clascà ho faria en la infantil. Uns campionats de Catalunya que van tenir lloc al Real Club de Polo de Barcelona. Vaig tindre una sensació boníssima a la pista perquè guanyar un campionat de Catalunya és una gran sort i victòria. Bueno, la parella de la final ja l'havíem guanyat aquest any moltes vegades amb bastants resultats bons, però no vam jugar gaire bé a la final, però al final vam treure. Aquest no és el primer títol del Campionat de Catalunya per a Paula Manchón, que ja sap el que és guanyar-lo en categories inferiors. Tampoc és nou per la Xènia Clascà, que l'any passat guanyaria el màster català. El meu objectiu d'aquest any és guanyar els resultats que vaig fer l'any passat i millorar-los i estar a la selecció espanyola. Ara m'estic preparant pel Campionat d'Espanya. Bueno, els tres primers campionats de Catalunya donen una plaça per poder jugar a Espanya i m'estic preparant per aquests campionats i poder guanyar, si puc, algun títol a Espanya. El futur del pàdel roquerol està assegurat amb aquestes dues campiones, que dijous van poder compartir els seus èxits amb l'alcalde i el regidor d'Esports de la Roca.